De tots els joves que hagis pogut veure aquí o a fora, no n'hi ha cap que t'agradi. I què? Què li sembla la vida al camp? M'agrada. I per què ho diu que no té amics? I jo què sóc? És jove, ben plantat, té una mirada alegre, una expressió vital. Sóc la seva rival. Vieraig, que perds el cap. Que sí, que ha caigut així. Què passa? Estic enamorada. Però això és una bogeria, és impossible. Com pot ser tant de cop? Tot això era superior a les meves forces. No em privi de la seva confiança, utilitzin. El destí, amiga meva, el destí. Per tot arreu i en totes les coses. No cal que li digui com em costarà anar-me'n de casa seva. Però no puc fer cap altra cosa. Però què vol dir tot això? Digue-ho d'una vegada. No res, t'ho prometo. Et confesso que em sorprenc. Ei, tu ets l'amo de la casa i saps millor que jo el que està bé i el que està malament. Tu m'estima. Explicar-te, anar a la profunditat, a l'epicentre de les emocions humanes, fent-les esclatar, com fent-les més que esclatar, fent-les implosionar. Implosionen cap endintre, no fan un soroll, causen molt mal perquè les emocions, viure si vius arriscadament és dur, és difícil, que ho causa dolor. Ras i curt. Tu estimes la meva dona amb un amor d'aquells que són difícils de confessar al marit. De què et serveix ser intel·ligent si resultes avorrit? No hi ha res més fatigant que una intel·ligència trista. Ahir vaig pujar a buscar un llibre i de cop a l'escala em vaig asseure en un graó i em vaig posar a plorar. Sense saber per què. Li agrada? Se'n pot enamorar? No em respon! Què vol que li respongui? Vostè esperis i veurà com en saben de torturar aquestes manetes delicades. Amb quina cura tan afectuosa et fan miques al cor. Li desitjo un bon viatge. Moltes gràcies. És un tros de pa beneït. Un bon jan com aquest no el trobaríem ni buscant-lo amb una espelma en plena llum del dia. Vostè ha de tenir clar quin és el seu objectiu. Ara li toca convèncer aquesta noia que casar-se amb vostè li durà la felicitat. Li faig un gran somriure, però per dins penso que n'ets d'imbècil. I has caigut de quatre potes. N'estàs enamorada, sí, però i ell, Fiera? Per què m'ho pregunta a mi? Jo no ho sé, no ho sé. Estic a les seves mans. Faci el que vulgui amb mi. Em penso que val més esperar. Esperar? Però què fa? Deixi'm! Avui m'he fet gran de cop. Ja no sóc una criatura, cregui'm. És possible que em menysprei tant? Prou! Però qui li ha donat permís per anar-se'n d'una